per última vegada a les portes de l'Ajuntament, em posa la jaqueteta de Rita. Ara heu de fer-ho. Per última vegada, agafa el bolso de Louis Vuitton. A mi això em fa pena, senyores i senyors. Que ara me'n recorda quan ella va dir pues que te regalen un bolso de Louis Vuitton és lo normal. Que així la dona està pensant, pues sí, és de veres. Ah, que sí? Per última vegada! Estic nerviós i tot. Per última vegada! Mira que tenia ganes de jaleo sempre. Desgraciat. 2 milions de peles. I per última vegada... ¡Corazones! ¡De Jaime! Fa pena, tu. Han sigut molts anys, que sí? Digueu-me que sí. Molts anys de Rita, molts anys de vídeos espectaculars. Encara recordo el vídeo quan va tirar petardos, se'n recordeu d'això? Rita tirant petardos, que tu dius, això com ho superes, a que no? Digueu-me que no pot superar-ho. Que li va oferir un petardo a Jorge Alart i li va dir, una mierda, per l'amor de Déu. Encara me'n recordo també del vídeo quan va fer les excuses després del caloret. El caloret! Després del caloret, ¿se recordeu quan va dir? Pues que no, que me he quedado en blanco. Ella va dir, posiblemente tenía el discurso muy bien preparado. Posiblemente lo tenía encorsetado. Sí que és de veres, lo tenia corsetado com ells que tenen la faixa ahí. Senyores i senyors, deixem la Rita oficialment, pengem la perruca de Rita. Gràcies. Però, per l'amor de Déu, no podem parar. Jo no puc parar. Una cosa és penjar la perruca, una altra cosa és continuar averiguant, informant, ¿vale? Perquè Rita continua amb el Pla del Cabanyal. Des d'ací un aplaudiment per a la gent de Salvem el Cabanyal! I després d'això, l'únic que vull dir-vos és unes línies de lo que m'han passat. Un momentet.